Començarem la següent sessió on l'Àlex Abril de l'Ajuntament de Terrassa, tècnic esmercit de la ciutat de Terrassa, ens explicarà l'anàlisi de l'impacte de la flota de vehicles pesants en el soroll de la ciutat. Tot seguit li dono la paraula. Gràcies. Hola, bon dia. Bueno, no serà una cosa molt teòrica, però tampoc serà una cosa molt tècnica. El que intentaré és donar una mica idea a altres persones equivalents d'altres ajuntaments que puguin pensar que això ho poden aprofitar. Llavors, ja dic, no intenta ser cap cosa científica ni cap cosa, diguem-ne, teòrica introductòria. És una aplicació pràctica que us pugui donar idees pel cas particular que parlem ara, però també per com creuar dades d'altres sensors i tot el món dels Smart Cities, doncs que no es queda només amb certes coses, no? Primer faria una mica d'introducció, per qui no està massa familiaritzat amb això, i és que, bueno, que l'internet de les coses funciona a través d'unes certes plataformes que són receptores tant de dades de sensors com transmissors d'ordres en els dos sentits i que també són fonts d'informació. Vale? Bàsicament és això el context on ens belluguem amb l'internet de les coses. Llavors podeu veure que hi ha aplicacions que es connecten a aquestes plataformes i aquestes plataformes reben dades de sensors i emeten ordres. Per exemple, ordres pot ser ordres de rec en un parc públic, i dades de sensors poden ser temperatura, per exemple. I el software pot ser tant software de consulta com software intel·ligent de prendre decisions que envia ordres de manera automàtica. Aquest seria una mica l'esquema d'aquestes plataformes. Llavors, aquestes plataformes cap a on tendeixen? Normalment tendeixen, i ho considera gairebé tothom, és a proveir cada cop més dades, de més sensors i més de... I més actuadors de coses més variades. També cada cop hi ha més software especialitzat que fa coses que fins ara no n'hi havien, però hi ha un tercer punt, i és el context on estem nosaltres, i és el que especialment en els participants de l'internet de les coses, especialment organismes públics, que podem creuar sensors que habitualment no ho fan les empreses que es dediquen a un tema particular, no? I en aquest cas, doncs és una altra de les tendències que a nosaltres ens agrada pensar que s'ha de potenciar també, que és el creuar les dades entre sensors i actuadors. En el cas de l'Ajuntament de Terrassa, hi ha dos plans directors. Hi ha un plan director que és el de qualitat ambiental, que és respecte al pla de reducció de soroll de Terrassa. Dins d'aquest pla hi ha la millora de la qualitat acústica de l'espai públic, aquesta línia, i dins d'aquesta línia hi havia tant la part de poder fer un estudi de l'impacte dels vehicles, com una altra era la decisió en la compra de nous autobusos que se necessitava a l'Ajuntament, doncs, entre altres factors, el de qualitat ambiental respecte a la contaminació, l'eficiència energètica, etc. Un aspecte més era el del so, l'impacte sonor que tenien. Vale. Per altra banda, això era el pla director de Medi Ambient, per una altra estava el pla director de Smart City Terrassa, que és més el nostre, el meu departament. I seguint aquest pla director, una de les coses que hem apostat nosaltres és per una plataforma que és Sentilo, que és una plataforma oberta que compartim també amb altres ajuntaments com Barcelona. També la Diputació està implementant un Sentilo que permet unificar les dades dels diferents ajuntaments que hi participem. I entre d'altres coses, l'avantatge que hem tingut en aquest cas és que s'han pogut trencar verticals. Què és un vertical? Un vertical és unes dades que van només a una plataforma concreta i a un programari molt concret. Doncs, com havia dit en la introducció, nosaltres podem creuar dades. El nostre cas particular ha estat que nosaltres tenim aquesta plataforma Sentilo Terrassa,
Tenim el software amb el que, per exemple, hem fet l'estudi aquest de l'impacte del soroll, però els sensors que hem agafat no eren sensors fabricats pel propi ajuntament, que no en fabrica, sinó hem aconseguit sensors de so que pertanyen a una empresa, que és CESBA, que van obrir el sensor i ens van deixar que el sensor ens enviés directament a la nostra plataforma amb els nostres formats les seves dades. I per altra banda, de l'empresa d'autobusos que té la seva pròpia plataforma, el seu propi software d'explotació, el que ens va permetre en aquest cas va ser muntar un software que ens incorporés les dades dels posicionaments dels busos. Llavors, els seguiments que hem de fer és el Departament del Servei de Qualitat Ambiental, que dins d'aquests projectes del Pla de Qualitat Ambiental que havíem dit, doncs ens van requerir aquest estudi, ens van posar els mitjans dels sensors de so per incorporar-los a la ciutat, a les plataformes. Hem d'agrair a CESBA Instruments, que normalment aquests sensors de so habitualment treballen durant la integració del so durant un minut, doncs vam fer un nou format per no enviar cada segon la informació i col·lapsar les nostres xarxes, i vam fer un estàndard amb ells i ho van obrir. També vam agrair també que ens deixaven connectar-nos a la seva plataforma d'explotació del soroll. El Servei de Mobilitat i Transports Municipals de Gara, que és la participada del grup Avanza amb l'Ajuntament, que és la que gestiona per donar-nos permís a accedir a les dades dels autobusos, i GM Innovative Solutions, que és la que va muntar la plataforma aquesta per al grup Avanza per obtenir les dades dels sensors, i ens van ajudar a connectar-nos a la seva API a nivell tècnic. Llavors, els sensors, bueno, aquesta setmana s'han incorporat 4 sensors més, però aquesta és la foto dels sensors com estan distribuïts a la ciutat de Terrassa. En el departament vam mirar a veure com podíem fer l'estudi el més ràpid possible i el més eficient possible, i vam veure que hi havia un dels sensors, aquest que queda més a l'esquerra, amb un puntet vermell, que era una posició molt adequada per poder fer aquest estudi. L'aparell, el sensor de so és aquest, el que vam fer servir. És un sensor de so de bona qualitat, que té, és de classe 1, que vol dir que té una errada de més menys 0,7 decibels, està ben protegit respecte a la pols, a la intempèrie, etc. Bueno, tot el que vam establir que era un aparell prou fiable per poder fer aquest estudi. No era la primera vegada que ja es feien estudis amb aquests. Llavors, l'avantatge d'escollir aquest sensor, aquest concret, en aquella posició que ha assenyalat al mapa, una era que, bueno, va haver-hi una modificació de la Rambla Gara en el centre de Terrassa, de manera que l'accés és un accés que només té un carril, de manera que el sensor, la distància del sensor al pas d'un autobús no depèn de la distància a la que passa, com que només hi ha un carril és molt precís i repetible la posició per on passa. Una altra és que en aquesta rambla passen tant molts autobusos, per tant moltes passades i de molts tipus diferents, per poder fer l'estudi de l'impacte de cadascun d'ells. Un altre, que era el que comentava, que és un accés restringit. No, vehicles particulars, si no són veïns, no poden passar per aquí, i per tant ja està bastant més aïllat el pas de cada autobús, perquè no es barreja amb el so d'altres vehicles. Ni hi ha embussos que poden provocar també alteració en les mesures. Un altre és que no hi ha una parada al costat, ni una mica abans ni una mica després, no hi ha semàfors en aquell lloc, de manera que pot ser representatiu d'un autobús en una zona que està de pas, que no està ni arrencant ni frenant, que podia alterar una mica els resultats. L'altre és que el sensor està posat en un estri d'enllumenat que està molt proper a la carretera, al carril, i de manera que la posició a la que passa arriba a estar molt propera, i per tant la relació entre senyal i soroll serà bastant bona.
I finalment, dins de les mesures que hem fet a la ciutat, el nivell de soroll de fons és bastant baix i això també ens millorarà la part numèrica de la fiabilitat que tenen els resultats. Clar, algun desavantatge de tenir aquesta posició és que just al costat hi ha un pas de vianants que fins que han fet una reforma aquest estiu quedava molt dissimulat i gairebé ningú el feia servir i no s'aturaven gaire. Ara ho fan una mica més perquè ara està més evidentment pintat, però alguna vegada s'han d'aturar per cedir el pas just a l'alçada del sensor. Llavors hi ha vegades que, bueno, que hem hagut d'incorporar el software codi que detecti que passin aquests casos. L'altra és que, tot i que és un sol carril i hi ha una mitjana bastant ampla, a l'altra banda també hi ha autobusos que baixen i per tant ho fan a una distància que no pertorben massa però s'arriben a detectar. Vale? Doncs, és una altra de les coses que s'ha tingut en compte. Després que fa una mica de pendent, fa un petit pendent en aquesta alçada, per tant no és neutre, el motor s'està fent servir, no van en punt mort els vehicles. I una altra cosa és que l'autobús, abans de passar, ell mateix amorteix el so que arriba i quan ja ha passat, com que el motor queda a la part darrere, doncs se sent una mica més. Llavors queda una mica simètric el resultat del soroll en la passada. De desavantatges generals és que no tenim sensoritzats els microbusos, per tant no són tots els tipus que haurem pogut estudiar. I després que nosaltres hem detectat altres autobusos que han passat, perquè si han passat alhora doncs els podem descartar, però hi ha d'altres vehicles que no. Llavors és un inconvenient general que no tots els que passen per aquest sensor de so estan sensoritzats per saber que ha passat un altre vehicle. Llavors això ja és més a nivell pràctic a persones que puguin pensar quins problemes es poden produir. Allò eren problemes generals i això és en concret. A l'hora d'escollir els passos que havíem de fer servir, vam seleccionar passos en què bueno, els autobusos aproximadament cada 30 segons ens donen la seva posició. Doncs havíem pensat que estaria bé tenir posicions on els punts abans de creuar per davant del sensor podíem saber la posició i el següent pas que quedés ja un cop hagués passat el sensor. Doncs, bueno, per classificar-ho vam decidir que el primer punt estigués al sud del sensor, com que la rambla, com podeu veure en el plànol, estan separats els dos carrils, el de pujada del sensor estaria en el centre del requadre vermell, en una rodoneta que hi ha en el centre. Doncs els vehicles, els autobusos que fossin pujant, anessin pujant, estarien en el requadre de baix i que el següent punt estigués en el requadre de dalt. I dir-li, per què aquestes mides i aquesta forma? Ha estat a nivell pràctic. Si estava a més de 200 metres, al calcular quan estàvem passant pel sensor vèiem que no era massa fiable. Si el fèiem més ample, hi ha un carril a l'esquerra, que coneix Terrassa, és el carrer Arquímedes, i que quan hi ha festes i es tanca al centre doncs passen autobusos, hi ha moments en què podríem incloure autobusos que estan pujant però que no estarien a la Rambla, estarien pujant però per un carrer del costat. I per això, amb la fiabilitat del GPS, el que vam fer va ser fer una mida que ens donés resultats fiables, que no hi hagués massa soroll d'autobusos que no estiguessin anant a la zona de l'estudi. Que el moviment fos en direcció nord, això és una cosa que podíem preguntar a les dades dels sensors dels autobusos, en quina direcció estaven anant. L'altra era que de tant en tant no triguen 30 segons els autobusos, triguen més o hi ha alguna comunicació que falta, llavors si passava massa temps, a vegades havia estat 2 minuts sense funcionar i tot i que tinguessin dos punts, un a dalt i un a baix, podia ser massa temps si no sabíem què havia fet aquell autobús, si s'havia aturat enmig o què havia fet, i llavors aquests també els havien descartats. I per una altra, per si de cas hi havia interferència entre pas de dos autobusos, si abans d'un minut o en menys d'un minut després d'haver passat passava un altre autobús, segurament a la gràfica del soroll que havia produït un autobús participava un altre i per tant també havíem descartat aquests autobusos.
Bueno, això ja és el nivell de detall. I com ho fèiem? Doncs, bueno, en la posició sud estava en un moment concret en una posició i en la nord en una altra, doncs interpolàvem les distàncies de la manera que veieu a la primera fórmula, no? Si estava just al costat del sensor quan estava al nord, sortirà molt, molt a prop d'aquest punt. Si estava molt lluny el primer, estarà massa lluny. És una manera d'establir quan pensem que estava passant l'autobús per davant del sensor. Però un cop considerat aquest temps, agafàvem la gràfica del so d'un minut abans i un minut després d'aquest temps interpolat i vèiem que potser 3 segons abans del que havíem calculat teòricament com el moment de pas, teníem el màxim de so, el màxim nivell de so, i sabíem que, bueno, doncs, si era 3 segons abans, el temps que donàvem com el temps de pas realment al costat del sensor era aquest moment del màxim. Si s'havia allunyat més de 10 segons, ja podia ser que és que havia passat alguna situació de passar algun altre vehicle o alguna altra circumstància i descartàvem aquest valor. La fotografia de baix a la dreta veieu el cas d'un autobús ja just en el moment en el que el motor que té al darrere està al costat de l'enllumenat on està a una certa alçada el sensor de so. L'alçada és a 4 metres, són 3 metres més amunt del motor i la distància són uns 2 metres i mig del centre del motor. El total, que aquesta D que veieu en mayúscula, són uns 4 metres de distància. A mesura que s'enllunya o s'apropa, doncs aquesta s'incrementa o baixa. El model de com funciona la intensitat d'un soroll disminueix al quadrat de la distància, la mateixa energia del soroll es va repartint per una superfície d'una esfera que se'n va com la distància al quadrat de l'esfera, i el sensor, a part de captar el soroll de l'autobús, està captant un soroll de fons. Vale, en el nostre model hem pensat que el que seria l'impacte a un metre de distància, del soroll que faria l'autobús a un metre de distància, al dividir per D al quadrat estem compensant l'efecte de la distància i sumant-li el soroll de fons. Vale, el model nostre és molt simple, és només aquest. Hem de tenir valors pel soroll de fons i l'impacte de l'autobús. En realitat, nosaltres, quan rebem del sensor les dades del nivell de so, no tenim a una distància, sinó a un temps. Per tant, hem de considerar que l'autobús s'estava llogant a una certa distància, a una certa velocitat. De manera que, en realitat, el que tindrem és la intensitat en funció del temps de pas de l'autobús. Doncs aquest és el model que hem fet, simplement de com fa el soroll a partir del temps de l'autobús. Com podeu veure, la distància, si són 4 metres, doncs té una gràfica que podria ser com una ve baixa, però en realitat està esmorteïda quan està al costat, i veieu la gràfica, quina forma té la gràfica de la intensitat, això amb les fórmules que hem vist abans. Nosaltres no tenim la intensitat instantània, sinó que va sumant per segons. Bueno, que sabeu que en el nostre model hem calculat això integrant de segon en segon les fórmules del model i per tant el sensor el que ens està donant són aquests esglaons, els esglaons blaus. Vale? En vermell tenim la gràfica teòrica de la intensitat, però ja veieu que hi ha una petita diferència. I aquí es veu clar que no serveix la integració del so durant un minut, perquè ens perdem la informació dels esglaons. Per calcular l'impacte que té cada autobús, el pas de cada autobús, l'impacte que tindrà serà... La línia negra ens indica el nivell de fons que treurem en el nostre model, la línia vermella és la intensitat del soroll que ens estarà produint l'autobús, doncs l'impacte serà l'àrea en color marró, que serà el so que està incorporant en tot moment. Vale. Doncs a dalt simplement està el càlcul fet que amb aquest model quin és l'impacte que tindrà cadascun. Com hem ajustat aquestes dades? Doncs, per una banda, hem fet l'estudi agrupant per tipus d'autobús i un altre també per descobrir si hi havia algun autobús concret que donés resultats molt diferents al de cada tipus, doncs també ho havíem fet per cada vehicle, per cada matrícula. Primer calculàvem a base de molts pas de molts autobusos la corba mitjana de com incrementa i baixa la intensitat del so.
Després d'això, buscàvem, amb el nostre model d'intensitat que he explicat abans, amb els tres paràmetres, la K, la B i la F, quin era el que millor ajustava la diferència d'energia acústica mesurada amb la del model, i amb aquest model i amb aquests tres valors ja hem vist abans que hi haurà fórmula que donava directament quin és l'impacte de cada vehicle, quina integral, quina era la suma de totes les intensitats mentre passava un autobús. Aquest és el resultat real, a més és que l'anem actualitzant cada dia, això es calcula sol i ens ho va donant cada dia i està posat en ordre decreixent cada un dels tipus d'autobús. Tenim tant busos grans articulats com busos estàndards, hi ha alguns que són de diferent eficiència energètica, hi ha una classificació que és la 2, la 3, la 4, els EEB, i les darreres incorporacions que són uns dièsel articulats o no i un híbrid, que de moment tenim un híbrid que també està sensoritzat, que ens donen aquests resultats. A l'esquerra teniu el número de passos que hem controlat, en realitat són molt més, però hem descartat molts passos perquè no hi haguessin aquestes alteracions de soroll d'altres autobusos que han passat, altres vehicles que han fet que el màxim tingués una forma molt estranya. La K, la B i la F són els resultats que ens han donat en cada un dels valors concrets, segons el model. Amb l'error del model ens dona la garantia de que les mesures que hem fet, l'error està molt per sota de les mesures que hem tret, i a la dreta tenim l'impacte acústic que ha produït cada un dels tipus. Ja veiem que els que són els vehicles energèticament eficients també són poc sorollosos, els veiem en aquestes dues darreres posicions, i els nous encara ho són més. De fet, l'híbrid és l'únic que l'impacte ha baixat dels 80 decibels. Aquí teniu l'exemple de les mitjanes de pas considerades en cada un dels tipus d'autobús. Ja veieu que sí que segueix bastant una mica el model que havíem posat a dalt. Això són els valors concrets del model, i el que hem fet és ajustar. Aquestes són les gràfiques que millor ajusten aquestes gràfiques reals que hem obtingut. Si haguéssim donat coses molt diferents és que el model no servia. Això mateix que hem dit que ho hem fet per tipus de vehicle, doncs també està fet per matrícules concretes individuals. Aquí veieu que hi ha des d'algú que fa 88 decibels, aquí poden prendre decisions de quin és el primer vehicle que poden retirar o de quin tipus comencen a retirar o no. I aquí veiem que al final de tot està hi ha diversos híbrids, aquest darrer és l'únic que de moment tenim sensoritzat, però ja veiem que continua sent el que menys soroll provoca. Això ja és intel·ligible, però és la mateixa idea a nivell de matrícula. Aquí, dels 16.000 passos d'autobusos controlats, veieu que també el soroll de fons canvia, perquè hi ha autobusos que funcionen més en hores nocturnes, altres en hores més diurnes, i per això sí que hi ha tota una franja de soroll de fons que pot ser més o menys sorollosa. Recordeu que l'impacte és respecte al soroll de fons. Aquí són els resultats dels seus models, i aquí és una mica per veure si cada matrícula dins del seu tipus té un valor que és estrany o no ho és. No? En l'eix vertical tenim el nivell de soroll que produeix cada tipus d'autobús o cada autobús, i en l'horitzontal la velocitat. Recordeu que amb la velocitat ens donarà lo estreta o ampla que és la forma del so de l'autobús. Si va molt lent, la zona de molt impacte és més ampla, i si va molt ràpid és un pic alt, però és un pic més estret. Doncs ja podeu veure en aquest cas que els nous autobusos dièsel tenen un soroll bastant més baix, però l'híbrid encara és el que menys en fa. I bueno, en principi això seria... Ja veieu que ha entrat una mica a la part tècnica, però m'he quedat més aviat sobretot al concepte de que podem aprofitar coses que en principi no tenen res a veure, com és les posicions dels autobusos i les dades dels sensors, i hem pogut fer és un cas d'exemple de creuament de dades de sensors que normalment les empreses que fabriquen o estudien el so, o empreses que estudien i gestionen flotes d'abusos no acostumen a pensar, i els organismes públics tenim aquesta capacitat de disposar de dades que podem creuar i treure valor.
Doncs en principi això seria tot, si no hi ha alguna altra, alguna pregunta que vulgui fer algú